Bueno, que aquesta és la gran diferència que hi ha entre aquesta revolta i la dels anys 70. Aquesta és la gran diferència. En aquell moment no sabíem què teníem al darrere. Sabíem que segurament una majoria de ciutadans d'aquest país abraçaria la llibertat en el moment en què tinguessin oportunitat de fer-ho i ho faríem palès. Sabíem que en tal lloc havien estat 200 corrent i d'on n'hi havia 1.000. En aquest moment sabem que hi ha com a mínim 1.897.274 persones que van anar a votar i van dir sí, sí. Per tant, escolteu, començar una revolta amb quasi 2 milions de persones al darrere no és exactament el mateix que vam fer aquells anys. Per tant, ens podem permetre fer-ho somrient. Estan contents, tranquils, sense presses. Només queden 19 dies. Josep Lluís ho deia, no? Això és una revolta. És una revolta democràtica, la revolta de les urnes, diem-li com vulguem. És una revolta que comença la ciutadania, que és qui l'inicia. I l'inicia amb una reacció en el punt de configuració de la cuita de rebuig a una sentència del Tribunal Constitucional. Quan la ciutadania diu prou, fins aquí hem arribat. Si us voleu carregar tot això, d'aquí no passem. És una revolta que entoma i dirigeixen les institucions pròpies d'aquest país. I això és el que està descol·locant-ho tot. Perquè qui ha assumit la iniciativa durant un període suficientment llarg ha estat el Parlament de Catalunya i el Govern de la Generalitat. I això és el que trasbalsa les maneres de pensar i raonar d'alguna gent de l'esquerra que no entén. Que no entén. Que no entén que aquesta societat ha canviat. Que no entén que els anys de democràcia permeten coses com aquesta. I que no admet que un govern estigui format per qui estigui format, responent en aquests quasi 2 milions de sí, sí, i de manera responsable, decideixi desobeir la legislació estatal i encapçalar provisionalment la revolta en favor dels plantejaments que els van portar a guanyar les eleccions. Però no ens confonguem. La revolta la va començar la ciutadania. L'han tomat i la dirigeixen les institucions del país. Però l'haurem d'acabar nosaltres. L'haurà d'acabar la ciutadania. I en aquesta convocatòria ha de ser la convocatòria dels somriures. Un referèndum és només una part d'un procés. L'1 d'octubre no és l'estació terminus, és una estació en aquest procés. Un ciutadà que viu i treballa a Madrid ha escrit que era impossible entendre'ns aquests dies, diu, per una raó bastant senzilla, perquè l'1 d'octubre pels catalans és només una pregunta. Diu, en canvi, el govern de l'Estat es creu que és una resposta. Diu, és clar, això fa molt difícil que s'entenguin aquests dos, no? Doncs bé, com que és només una pregunta, a votar. I a convèncer a tothom d'anar a votar. I a fer-ho de manera entusiasmada. Perquè en una societat democràtica, cada cop que un és convidat a votar i no té cap fusell apuntant-li al cap dient vota blanc o vota negre si no tindràs conseqüències, sinó que pot fer-ho lliurement, sí, no, abstenció, hi vaig, no hi vaig, voto això, voto allò altre, s'hi ha d'anar sempre. Perquè cada cop que ens donen la paraula a la ciutadania no la podem defugir en cap camp i l'hauríem de tenir inclús en molts més camps. És veritat, ho diuen alguns, a vegades ho diuen per tabar, el que després diuen, per tant, com que no el tenim en els altres, tampoc hi anirem en aquest, mentida podrida. Cada vegada que et donen l'oportunitat hi hem d'anar. Sobretot quan les garanties, i jo m'he mirat la norma de convocatòria del referèndum, hi són totes. A mi em sobta extraordinàriament, tractant-se com es tracta d'un referèndum d'autodeterminació, que hi hagi formacions polítiques d'aquest país que no cridin de manera entusiasmada a anar a votar i anar a votar sí. No m'estranya del Partit Popular, faltaria més. No m'estranya de Ciutadans, faltaria més. Però sincerament no entenc el posicionament del Partit dels Socialistes de Catalunya i no entenc, molt menys, encara molt menys, el posicionament
quals encara ara, en temps d'Israel, el dia abans del dia 1 d'octubre, des de la poca o molta vinculació que algú pugui suposar que jo hi vaig tenir durant un temps, crido a que la seva gent participi en les eleccions. O com ha escrit algú aquests dies a Facebook, no t'hi encaparris, Matías, perquè els que aniran a votar són els ciutadans, no són els dirigents del partit. I per tant aquests aniran a votar, que saben el que s'hi juguen aquest dia pel futur dels seus fills. No entenguen uns partits que han defensat tota la vida l'alliberament de Catalunya cap al ple exercici del seu dret d'autogovern. Doncs què és això? No va d'això el dia 1 d'octubre. No va d'aquesta qüestió. Doncs hi han d'anar. Jo confesso estorat que ahir, quan vaig arribar a casa de la manifestació de Barcelona i vaig enxufar la televisió a veure si aconseguia veure què havia passat a Barcelona, perquè quan estàs allà dintre no ho veies, senzillament, em va sorprendre veure un acte on el Pablo Iglesias acabava dient visca Catalunya lliure, sobirana i fraternal. Doncs nano, a votar l'1 d'octubre i a votar sí, no? Perquè és això el que estem demanant el dia 1 d'octubre. Una Catalunya lliure, una Catalunya sobirana i que no es preocupi. Una Catalunya que serà tan fraternal i jo et fereixo tan solidària com sempre està. No, és a dir, quan els determinats partits guien els seus modus de comportament, tots els partits, des de polítiques estrictament partidistes, en els grans moments de la història s'equivoquen. I aquest és un gran moment de la història d'aquest país, on cal abandonar les polítiques partidistes per abraçar amb majúscules la política. I posats a fer, jo vinc d'unes organitzacions polítiques molt consignistes, no? O sigui, la consigna, vull saber dir això, vull saber dir allò, doncs escolteu, mireu, que a partir de demà al matí, quan aneu a parlar amb els vostres veïns, amb el somriure, a les botigues, al carrer, escolti, per què heu de votar la independència? Miri, doncs, vostè què és? Ah, jo sóc un treballador de tal o qual empresa. Doncs miri, perquè Catalunya necessita inequívocament i urgentment un marc de relacions locals pròpies. Perquè no ens podem seguir guiant pel conjunt de legislació laboral de l'Estat. Per un motiu molt senzill. Perquè quan un noi, una noia, troba la seva primera feina i diu, ja puc llogar un pis, i surt de casa seva, jo he tingut la delicadesa abans de venir aquí, de mirar les estadístiques oficials sobre el preu de lloguer metro quadrat a Barcelona o a Saragossa. Bé, doncs a Barcelona 13,2 euros metro quadrat i a Saragossa 6,5. Aquest ciutadà, aquest treballador, aquesta treballadora jove que s'incorpora a l'hora del conveni ha de dir, escolti, a mi m'apuja aquesta partida del meu sou perquè jo de lloguer he de pagar més que no el meu ciutadà, igual que jo que està a Saragossa. Ah, no, però és que no el vol llogar, és que el vol comprar. Escolteu, el preu del metro quadrat a Barcelona 2.851 euros metro quadrat i a València 1.200, més del doble. I algú dirà, home, fas trampes, no parles de Madrid. No, no, Madrid 2.600, també molt menys que aquí. Per tant, aquests senyors necessiten també un conveni propi. O és que jo, més a més, resulta que estic visquent a Mollet i cada dia he d'anar a treballar a Badalona. Doncs miri, vostè sap que ha d'agafar una autopista de peatge, no li pot anar de cap altra manera. I si fem les estadístiques i així podríem seguir. Si la nostra vida és més cara, si la nostra capacitat de consum és menor, si les nostres necessitats des del punt de vista salarial i de negociació col·lectiva són superiors, necessitem un marc de relacions laborals propis, tant de polítiques actives com de polítiques passives d'ocupació, i això només és possible amb el ple autogovern, diguin-ne com vulgui. Votin que sí, que això ho necessitem. Per què necessitem votar sí, si la persona amb la qual ens trobem en la botiga no és un i tots vostès pensin que igual no el poden convèncer per aquí. Miri, facin servir el tema de l'ensenyament, que és un tema bastant clar. Necessitem tenir un país que es pugui autogovernar, necessitem tenir un país en plena sobirania, perquè resulta que hem d'acabar amb la corrupció. I què té a veure això amb l'ensenyament? Escoltin, l'única manera d'acabar amb la corrupció és dedicar el doble de recursos a ensenyament. Ja poden fer totes les lleis que vulguin i tota la legislació penal i civil i administrativa que vulguin, que el corrupte ho seguirà sent. Necessitem tallar el que soc arreu i això vol dir educació, formació, comportament cívic, dedicar-hi molts més diners. És que hem d'acabar amb els fanatismes. Ah, molt bé. I com ho farem això? Farem una llei també que ens digui que hem d'acabar amb els fanatismes, controlarem d'una banda els imams i de l'altra els senyors rectors, com ho organitzarem tot això?
que no cobro de diners d'ensenyament, ni que no cobro de diners d'educació, hi haurem eliminat, no sé si el 70, el 80 o el 90% de fanatismes. Per tant, tota la corrupció contra els fanatismes, contra els fonamentalismes, per una societat que sigui realment de persones lliures, raonades i per tant serioses, responsables, necessitem molts més diners d'ensenyament i no ens els deixen. I com que no ens els deixen, no els hem d'agafar d'altres coses perquè resulta que els hem produït aquí. I per tant és veritat, volem superar, volem reduir el dèficit fiscal, no cal que liquidin del tot. Però bueno, el dèficit fiscal eliminat o reduït precisament per poder destinar molta més gent a ensenyament. I si no n'hi ha prou amb això, jo els hi poden parlar a vostès de la necessitat de crear les pròpies institucions i tenir-les plenament a l'abast, o del tema de la llengua, amb el qual m'ho estendré perquè ens hem demanat molta bravada. Molt bé, anem a votar, perquè s'ha de votar. I anem a votar sí perquè necessitem tot això, que parlàvem ara i moltes coses més, que suposo que al llarg d'aquests 10 dies algú s'encarregarà d'explicar. I el 2 d'octubre què? Jo no m'adreixo, si hi haurà referèndums, jo crec que sí. Jo hi aniré, jo hi aniré. I això ho hem comentat amb altres persones d'aquesta sala i hem decidit que hi anirem. Si ens toca presidir alguna taula, estarem a la porta del local a les 8 del matí. I si no ens en toca presidir cap, també serem a les 8. No fos cas que els fills i tot i no hi vagin i algú se n'hagi de fer càrrec de la votació. Per tant, hi serem, hi anirem, hi votarem. I després del 2 d'octubre hagi anat com hagi anat l'1 d'octubre i si se'ns legitima des del punt de vista del sí, si hi ha una majoria social i de votació suficient com per empènyer això, doncs la ciutadania a seguir fent el que hem fet fins aquí, que és la pinya. Perquè el castell l'haurem carregat, però fa falta descarregar-lo. I per tant aquí de nou el paper de la gent, de la ciutadania, serà clau. Tindrem una declaració unilateral d'independència, ja la tindrem, amb una petita diferència, ara la tindrem avalada pel vot dels ciutadans i les ciutadanes. I després jo confesso que estava preocupat, jo no sé molt bé l'endemà què fem. I m'he anat d'amagat a internet a veure la llei de transitorietat. I allà m'ho diuen, m'ho diuen, escolti, farem un procés constituent, es crearà un fòrum social constituent, tothom podrà donar l'opinió, i la llei de transitorietat morirà en el moment en què s'aprovi la carta magna pròpia de Catalunya. Bé, doncs l'endemà, doncs si diuen estem voluntaris pel fòrum social, doncs tot i, ens hi comptem tots, ja està, i a debatre, i a seguir fent les coses com correspon fer-les. Jo acabo. Algú, aquests dies, d'aquests sectors, de gent preocupada políticament, però que estan buscant qualsevol excusa per cridar a no participar el dia 1 d'octubre en el referèndum, em diuen, sí, però és que fixa't totes les diferències que hi ha entre la CUP i el PDeCAT, i estan... La resposta només és una. Durant 19 dies, això no toca. És que s'han fet coses molt mal fetes perquè el Parlament es va saltar la normativa i 24 hores no van poder fer esmenes. Això no toca. Ara, és que s'ha anat amb masses presses, és que no hi ha majories socials, això no toca. En aquesta franja de provisionalitat en què les nostres institucions han entomat el procés i han portat el tema al referèndum, han agafat la boleta i l'han tirat al camp i estem jugant al partit. I quan el partit ha començat i les regles d'aquest partit estan clares i estan donades, no toca preguntar-se si amb un el tenim mig coix o l'altre està encostipat i l'han fet sortir a jugar. No toca. Es tracta de guanyar el partit. I el partit el guanyarem si el dia 2 d'octubre seguim amb els nostres somriures. Hem incrementat amb una persona el 6-6 del dia 9 de novembre de fa un parell d'anys i podem tenir la bola dintre del camp i seguir jugant, iniciant aquest fòrum social constituent. I entre mig hi haurà de tot. Por, repressió, aniran creixendo, tirarà amunt, cada dia en tindrem més, hi haurà enganys, mitges veritats, intents d'intoxicació absolutament repugnants, hi haurà de tot aquests 19 dies, de tot. I ara, si jo permeto, enfront d'això sí una llicència històrica.
Perquè contra la por, va dir algú, és la vida. Contra la por